Oh! Wednesday! On som? Estem tancades a la presó? Quina por! Hi ha càmeres per tot arreu. Ei! Deixeu-nos sortir! Ha! Us he enxampat. Bé, a qui li agrada fer el tonto? Va a la presó. Segur que no poden escapar. La Nit i la Wednesday s'han portat bastant malament últimament. Oh, no! Wednesday! Bé, tens alguna idea? Ah! Maco! Quant de temps fa que ets aquí? Pel que sembla, des de sempre. Enid, mira. Hola, gosset! Com estàs? A veure... Què esteu tramant aquí? Va! Ei! Noies! Tu distreu el guàrdia i jo intentaré escapar. Oh, d'acord. Ei, senyor guàrdia! Ens ho estem passant molt bé aquí. Què? Ha! Oh, que divertit! La Nit està ballant amb un esquelet. Oh, no! El meu plat de galetes! Oh! Gran idea, Enid. Ei, maco, t'agrada rosegar ossos? Tenim una sorpresa per tu. Wednesday, ets una genia! Ara podem obrir el pany i sortir d'aquí. Oh, va! Visca! Xoca-la, amiga! Oh, aquí estan totes les meves galetes. Ja està! Què està passant? Oh, galetes! Ja les recolliré més tard. Tenim una situació d'emergència. Oh, sí, ara podem anar-nos-en. No us mogueu! No hi ha ningú. Espera. Em fa l'efecte que és una trampa. Tot està clar. Hi ha làsers més endavant. Wow! Wednesday! Hi aniré jo. No tinguis por. Sóc una experta en això. Tot i que se'm posa la pell de gallina cada vegada. N'hi ha moltíssims aquí. Bé, aquí. Aquí hi ha la línia de meta. Està super a prop. Ah! Oh! Wednesday! Serà millor que ens donem pressa. Mira, hi ha un mapa. Anem al bufet. Tinc gana. Ha! Fem-ho! Ahà! Oh! Oh, no! Qui va inventar aquests làsers de totes maneres? Anem-nos-en! Oh! Crec que el guàrdia no és aquí. Hem de tancar la porta amb clau perquè no entri. Quina olor és aquesta? Wednesday! Un bol de farinetes que em puc menjar! Oh! Que fàstic! Són croquetes seques, que fastigós! Vomitaré! I la ventilació? Hem d'obrir-la amb alguna cosa. No hi ha res a l'olla, però he trobat un ganivet. I això és tot el que necessitem. Enid, mira què se m'ha acudit. Estàs llista per escapar? És hora de sortir d'aquesta caixa. Oh! Wednesday, dona't pressa! El guàrdia ens ha trobat! Amaguem-nos més ràpid! Ahà! Oh, aquí estic! On són? Ex! Això és horrible! Formatge fet de cartró! Això és horrible!
Ha marxat? Crec que sí. T'estàs amagant en un barril de fideus. Quin aspecte. Oh, per fi puc menjar alguna cosa! Ara tinc forces i estic llista per córrer! Dona't pressa. El guàrdia pot tornar en qualsevol moment. D'acord, anem-nos-en! Més ràpid. Oh, hi ha tantes telaranyes aquí! Ex! Tinc una mica de por, si us soc ben sincera! Oh my God! Sembla que ningú ha escapat de la presó per la ventilació en 100 anys. Hi ha una sortida aviat? Ja no puc arrossegar-me més! What's the matter with you? Tens por d'una aranya? Mira quina monada. No hi ha res a témer. Va, Enid. Veig una sortida! Però això no és una sortida de la presó, sinó un gimnàs xulo! Som-hi! Wednesday, mira això! Sóc jo o aquest és el nostre guàrdia? Quina gràcia! Sóc tan forta! Bé! Som-hi! Eax! Ostres! Holy moly! Això m'ha fet mal, de fet. Uf, fem-nos mora fortes. Seré la nova Hulk. Va! Uau! Oh! What? Enid, de fet estem intentant escapar de la presó, per si de cas te n'has oblidat. Deixa que t'ajudi. Aquesta és una bona idea. Fem un forat a la paret. Hey! Foradant-la! Un cop més, sí. Cap a la llibertat! Oh. Anem-nos-en. Sí, ja vinc! What was that? Què? Això és un vàter? Sembla molt fet pols. Eax! Fins i tot hi ha caca allà dins! Això és horrible! Wait a second. Espera! Let's go! Estàs pensant el mateix que jo? Sí, anem per aquí. Estic segur que estan a prop. Ha! Veus aquesta foto tan xula a la paret? Sóc jo! Bé, solia ser jo. Bingo! Sé on buscar la Wednesday i la Enid. Han escapat per un forat a la paret. No podeu fugir de mi! Ha, ha! Oh, no! Què fem? Oh! No veig res! Espereu un moment! Us agafaré! Ah! On sou? Estem molt a prop de la sortida. Bé, aquesta és la sala del guàrdia. Ens està mirant a través de les càmeres des d'aquí. Fa molta gràcia amb una paperera al cap. Oh! La meva foto! Sóc tan desgraciada! Mira, uniforme de seguretat. Canviem-nos de roba perquè ningú més ens agafi. Mira, Wednesday, sóc la cap i controlo tota la presó. Come on! Va, cap, abans que ens agafin. Per què està tancada la porta? Com l'obrim? La clau ha d'estar per aquí a prop. No. Espera un moment. Visca! L'he trobat! Oh, obrirem aquesta porta. Genial, Wednesday! On som? Som al terrat i aquí hi ha un helicòpter. El millor pla d'escapada. No!
Jo no jugo així! Gràcies a tots els que us agrada i us subscriviu al nostre canal. Escriviu als comentaris quin repte és el vostre preferit. Fins aviat, amics. Adeu!